La tasca d'un observatori meteorològic consisteix en detectar visualment i documentar l'aparició de qualsevol fenomen atmosfèric, així com mesurar instrumentalment el valor de les principals variables meteorològiques. Per a aquest objectiu, és vital la presència dels observadors i el funcionament dels aparells registradors de manera continuada durant les 24 hores del dia els 365 dies de l'any. L'anàlisi posterior de les dades enregistrades permet conèixer en detall el clima de la zona on està situat l'observatori. Amb 30 anys d'observació ja es poden emetre els primers informes climàtics. L'Observatori Fabra disposa actualment d'una sèrie climàtica que supera els 100 anys, iniciada al 1913 per l'Eduard Fontserè. Amb aquest arxiu de dades contribueix de manera destacada en l'estudi sobre el canvi climàtic global. L'observació visual directa es realitza de manera rutinària cada 6 hores. En cada lectura, l'observador pren nota de la presència o absència dels fenòmens meteorològics més comuns, com la nuvolositat, la precipitació i la visibilitat. Fora d'aquestes lectures puntuals, l'observador sempre està atent a l'aparició dels fenòmens menys habituals i efímers, com els arcs de Sant Martí, l'halo solar, els mars de núvols i les visibilitats excepcionals com aquesta de Mallorca. Els observadors meteorològics també prenen atenció a l'evolució estacional de plantes, animals i insectes. És el que es coneix com a fenologia. D'aquesta manera, queden anotades les dades de la floració, maduració de fruits i caiguda de fulles de diverses plantes de l'entorn de l'observatori. El pas de les aus migradores com els falciots i orenetes o l'aparició de formigues i dragons són altres indicadors fenològics. La mesura de les principals variables meteorològiques requereix l'ús d'instrumental precís i la seva correcta instal·lació segons una normativa internacional. La temperatura de l'aire es determina amb els termòmetres. Aquests sempre han de col·locar-se dins la gàbia meteorològica. La gàbia meteorològica és una caixa de fusta amb persianes a les 4 parets, situada 1,5 metres sobre el terreny i que proporcionen al seu interior l'ombra i ventilació adequades pels sensors de temperatura i humitat. Si a un termòmetre li toca el sol, marcarà una temperatura superior a la de l'aire. Perquè tots els observatoris d'arreu mesurin en les mateixes condicions, tots han de fer servir un model similar de gàbia meteorològica. La precipitació es mesura amb el pluviòmetre. Es tracta d'un recipient cilíndric que recull l'aigua que posteriorment mesurarem amb una proveta adient. Tant el pluviòmetre com la gàbia meteorològica han d'estar situats lluny d'edificis i obstacles que puguin protegir excessivament els instruments de l'acció directa del vent o de la pluja. Complementant els instruments de mesura directa, l'observatori també està equipat amb aparells enregistradors que inscriuen de forma contínua la variació de principals variables meteorològiques. L'Observatori Fabra, a més, disposa d'una estació automàtica que introdueix permanentment el valor d'aquestes variables a un ordinador.